Hola, bona tarda. Començarem puntuals perquè hi ha un acte aquí al teatre i llavors intentem que no coincideixi la sortida. Bé, doncs avui tenim el goig de presentar aquesta exposició, El procés a punt de Vic, de l'artista Jordi Magrià Vilardebó, en el qual, doncs, com veieu, doncs, hi ha una vintena d'obres seves, de retrats, fets a punt de Vic, doncs, de tot aquest seguit de personatges que continuen, evidentment, per desgràcia, d'actualitat per la seva condició encara doncs, de represaliats i que, tot i que tenim més a prop, doncs, encara estan molts d'ells empresonats. Bé, passo la paraula tot seguit al senyor Jaume Oller, que és el coordinador de la ANC a Reus, perquè presenti una mica aquesta iniciativa que han tingut i després, tot seguit, passem també la paraula al Jordi Magrià Vilardebó perquè ens parli una mica doncs, de com se li va córrer aquesta realització d'aquestes obres dedicades al procés. Sisplau. Moltes gràcies. Bueno, bona tarda a tothom. És, com diria el rei emèrit, és, nos llena de on d'orgullo i satisfacció tindre un gran dibuixant, un excepcional dibuixant, perquè aquestes coses, com tots podeu veure, no estan a l'abast de qualsevol. És una mena de dibuix que requereix primer moltes hores i després una habilitat per fer-ho que no és freqüent i que per això el volem felicitar. L'ANC ha tingut l'oportunitat de portar-lo a Reus, de portar-lo aquí al centre de lectura per fer aquesta exposició i esperem que tothom la pugui visitar i que us agradi molt. No podem dir res més, només que donar-li la paraula al Jordi Magrià, que ell us explicarà una mica com va sorgir la idea i tot això. Moltes gràcies. Hola, bona nit, gràcies a tots per estar aquí. La idea va sorgir quan van empresonar en els Jordis, en el Quim Forn i en el Junqueras, doncs el neguit que produïa que estiguessin allà veia que tothom escrivia cartes a ells a la presó. El meu do no és la paraula, precisament, i llavors se'm va ocórrer fer retrats d'ells i entregar-los a la família. Vaig fer el del Jordi Cuixart i el vaig portar a Òmnium i després vaig fer el del Jordi Sánchez i el del Quim Forn. Però em vaig donar compte que el fer el del Quim Forn no sabia com fer-li arribar a les famílies, doncs jo no coneixia absolutament a ningú. I llavors a través d'una agrupació que es diu Els Volem a Casa, que recauden fondos per les famílies, es van posar en contacte amb mi i vaig poder fer l'entrega d'aquests quatre quadros a les famílies allà a Barcelona, a la plaça del Rei. A través d'això la gent va començar a preguntar-me si no feia cap exposició, que volíem veure en directe, i llavors junt amb els del Volem a Casa vam decidir doncs, per què no fer una exposició de tot el que estava passant, i per això és el fet aquest, no? I intentar a través d'aquesta exposició recollir diners per l'associació dels familiars, per l'ACDC. I bueno, res més, donar-vos molt les gràcies per haver vingut i per estar aquí amb mi. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Doncs, com ha dit ell molt bé, doncs és un lloc que molta gent hi passarà i segur que tindrà molt d'èxit perquè de fet és una obra molt interessant des del punt de vista artístic com també evidentment de social i polític, però que aquesta habilitat doncs realment és extraordinària. O sigui, jo no havia vist mai aquest amb un bolígraf perquè no es pot rectificar, no? I per tant has de fer una obra perfectament directa, no? Doncs, tant, moltes gràcies i us sembla que farem un petit aperitiu per tal de commemorar aquesta inauguració d'aquesta exposició tan interessant. Moltes gràcies a tots.
una cosa més, hi ha uns tiquets que valen 10 euros i cada 100 tiquets sortejarem una d'aquestes obres. Una obra personalitzada que ells m'envien. Ah, sí, sí. Una obra personalitzada per a la persona que obtingui el premi, que serà un sorteig. Llavors, si voleu participar, es poden comprar aquí a la taula.